L'Ajuntament de Barcelona va organitzar un concurs per premiar els edificis i també els establiments més espectaculars que es construïen a la ciutat, i tingué lloc entre el 1899 i el 1930. En otorgar-se l'any posterior a la finalització de l'obra, va ser l'any 1900 quan es col·locà la primera placa. Encara es pot veure a la façana de la Casa Calvet de l'Antoni Gaudí, al carrer Casp. Curiosament, en Gaudí no va tornar a guanyar mai més aquest concurs. En canvi, en Sagnier o en Domènec i Montaner en farien triplet, fet que els suposà una menció d'honor, reconeixement que es materialitzava amb una medalla d'or dissenyada per l'escultor Eusebi Arnau. Però aquesta placa de bronze que podem veure en alguns edificis d'aquella època i que testimonia la seva vàlua amaga darrere informació que crec val la pena recordar. Són peces fetes en bronze i dissenyades a quatre mans i participaren amb Bonaventura Bassegoda i l'Andreu Aleu. El primer va ser un destacat arquitecte que, curiosament, guanyaria el premi l'any 1907 amb l'edifici del Col·legi Comtal, situat al carrer Amadeu Vives, just al costat del Palau de la Música, una altra de les obres que també el va guanyar. I pel que fa a l'Andreu Aleu, l'escultor, se'l coneix per la figura del Sant Jordi que embelleix la façana del Palau de la Generalitat, a la plaça Sant Jaume. Però és que encara hi ha alguna altra curiositat. La fosa de la placa es va fer als tallers Marriera Campins, nom del cognom d'un dels membres de la nissaga de joiers, en Frederic Masriera, i del seu nebot, l'Antoni Campins. Per cert, la botiga que tenia aquesta nissaga de joiers al carrer Ferran va obtenir una menció en el concurs i, finalment, el primer premi l'any 1916 amb la nova seu del Passeig de Gràcia. Però, tornant a la placa, què hi representa aquest bas relleu? Doncs una al·legoria de Barcelona personificada en una dona asseguda en un tron sota un baldaquí. Porta un ram de llorer en una mà amb el que hauria elaborat el ram que ofereix amb l'altra. Al mig apareix escrit «Premio del Excelentísimo Ayuntamiento» i a l'altre extrem l'escut de Barcelona amb la data del lliurament just a sota. Tot plegat, sostingut per una gran fulla de palma que en l'àmbit civil, no pas en el religiós, simbolitza la victòria. Victòria per a l'arquitecte guanyador, és clar. En un principi, la idea era haver-ne fet una formada per rajoles col·locada sobre una base de fusta, però el fet d'optar per aquesta altra diu molt de la importància que tenia l'arquitectura en aquella època modernista del 1900.